Un triangle té dos costats de 20 centímetres i un de 8 centímetres. De quin tipus es tracta? Aquest triangle és un triangle isòsceles, ja que té dos costats iguals i un desigual. Calcula l'altura. Per a calcular l'altura apliquem la fórmula a al quadrat igual a b al quadrat més c al quadrat, que això serà 20 al quadrat igual a 4 al quadrat més c al quadrat. Calculem els quadrats. Donarà 400 igual a 16 més c al quadrat. Aïllem la c al quadrat. Serà c al quadrat igual a 400 menys 16, que c al quadrat igual a 384. Calculem l'arrel quadrada. Per calcular c igual a raïl quadrada de 384, que donarà 10,59 centímetres. Calcula el perímetre. Per a calcular el perímetre apliquem la fórmula perímetre igual a A més B més C. Usem tots els costats. Perímetre igual a 20 més 20 més 8, que donarà 48 centímetres. Calculem l'àrea. Per a calcular l'àrea apliquem la fórmula d'àrea. Base per altura partir 2, que serà A igual a 8 per 10,59 partir 2, igual a 78,36 centímetres.